El vicepresident d'Iniciativa i portaveu del grup al Parlament, Jaume Bosch, ha demanat al govern que acceleri el procés d'implantació de les vegueries de manera que l'any 2009 es pugui crear la de les Terres de l'Ebre. Així, els ecosocialistes proposen que després de l'estiu es posi a debat del Parlament el projecte de llei de governs locals de manera que abans d'acabar la legislatura Catalunya tingui 7 vegueries. De fet, Iniciativa presentarà a tots els ajuntaments de les Terres de l'Ebre una moció en suport a la creació immediata de les vegueries. El portaveu de la gestora d'Iniciativa a les Terres de l'Ebre, Jaume Forcadella, ha apuntat que l'anàlisi de la gestió de la sequera ha posat de manifest la necessitat d'intensificar mesures de correcció dels desequilibris entre territoris del país i de dotar de personalitat política a les Terres de l'Ebre. Per aquest motiu, Iniciativa iniciarà una campanya amb la presentació de mocions als diferents ajuntaments del territori en les quals s'insta al govern de la Generalitat a iniciar el procés de reconeixement institucional de les Terres de l'Ebre amb l'impuls de la creació de la vegueria i posar en marxa de manera immediata un procés de diàleg amb tots els agents públics i socials del territori. S'ha posat de manifest la necessitat d'intensificar les mesures de correcció dels desequilibris entre els territoris del país i, en segon lloc, i creiem que de manera principal, la necessitat de dotar de personalitat política al territori de les Terres de l'Ebre. Tot aquest procés creiem que ha demostrat que en una situació com la que s'ha produït en els darrers mesos el territori no ha tingut una interlocució clara i s'ha trobat a faltar aquest element cohesionador, aquest element d'organització i de personalitat política que ha de ser la vegueria. I és per això que en el suport de la Direcció Nacional d'Iniciativa presentarem en les properes setmanes una moció als plens dels ajuntaments de les Terres de l'Ebre en què es ve a demanar ja de manera immediata que el Govern de la Generalitat iniciï el procés de reconeixement institucional de les Terres de l'Ebre amb l'impuls de la creació de la vegueria de les Terres de l'Ebre. En aquest sentit, Jaume Bosch ha remarcat que Iniciativa considera que cal accelerar la creació de les vegueries i ha insistit que, com pot ser un procés complex i lent, cal prioritzar la creació de les vegueries en territoris amb una personalitat més clara i mancats de representació política pròpia. Així, Bosch ha demanat que les Terres de l'Ebre siguin la punta de llança i l'any 2009 es creï la vegueria d'aquest territori, iniciant així la implantació de la nova organització territorial. Nosaltres, com a iniciativa, hem arribat a la conclusió de que calia accelerar l'activitat del govern des d'aquest punt de vista i, per tant, que nosaltres voldríem que l'any 2009 fos l'any en què es pogués crear la vegueria de les Terres de l'Ebre i, més enllà, les diverses vegueries que preveu l'Estatut. Nosaltres també pensem que s'ha de contemplar el fet que, com que aquest serà un procés dinàmic que pot ser complexa i lent, que cal prioritzar la creació de les vegueries en aquells territoris que tenen una personalitat més clara i que estan mancats de representació política pròpia. I en aquest sentit, nosaltres pensem que en el marc del desenvolupament d'aquesta llei seria perfectament factible realitzar el que podríem anomenar una experiència pilot o l'inici del procés amb la creació de la vegueria de les Terres de l'Ebre. Bosch ha explicat que el Consell de Vegueria substituiria les diputacions provincials de manera que vegueria i província serien el mateix. Amb tot, el vicepresident d'Iniciativa ha deixat clar que aquest disseny final s'ha de pactar amb l'Estat i, per tal de no variar el nombre de diputats i senadors a Catalunya, en el cas de les eleccions estatals es mantindrien les actuals circumscripcions, mentre que a nivell autonòmic el sistema electoral s'adaptaria a les vegueries. D'altra banda, Forcadell ha explicat que la formació ha constituït una gestora després de la dissolució de la Intercomarcal i la creació de la plataforma Coherència i Territori. Segons Forcadell, aquesta gestora ha de dur a la normalitat des del punt de vista organitzatiu, fet que es concretarà en l'assemblea del proper mes d'octubre quan els ecosocialistes refaran la direcció d'Iniciativa al territori.